sí, evidentment, les accions que considerem escaients, en aquests 2 anys, a l'antic cap d'estat i president de la República, Manuel Azaña, després de 16 anys s'ha aconseguit un carrer on no habita ningú, un carrer al costat d'un centre comercial, un carrer, per tant, que és una vergonya per a una figura democràtica com és Manuel Azaña. Després tenim un altre cas, com el senyor Ballester Gozalvo, primer ministre valencià d'Assumptes Exteriors, membre d'Izquierda Republicana, que se va també aprovar per unanimitat la concessió d'un carrer i que se'ns diu que no se li pot donar un carrer perquè els veïns i veïnes encara tenen problemes en el canvi de noms dels carrers. És a dir, que si fora pel Partit Popular, encara aquesta plaça es diria la plaça del Caudillo. L'avinguda Tirreni es diria l'avinguda José Antonio. És a dir, la voluntat democràtica és nul·la i la voluntat de netejar, com dia abans Joan Ribó, democràticament d'aquesta ciutat és nul·la. Jo crec que, s'ha dit abans, és important ressaltar ja un nom, que me corregisca Salva, que és el nom de Jesús Posada Cacho, que és el pare de l'actual president del Congrés dels Diputats. Seria probablement la primera que hauríem d'eliminar per vergonya democràtica, sobretot perquè tenim malauradament un president del Congrés que son pare va ser un franquista i repressor, com bé diu l'informe elaborat per la Facultat d'Història. I jo, per anar acabant, sí que considero que no és casual, ho ha dit abans Joan Ribó, que en estos dies s'està celebrant el judici per l'Operació Panzer, la principal cèl·lula terrorista nazi que ha funcionat a l'estat espanyol. Els 3 grups que estem així som acusació popular i hi ha un grup i un partit que no és acusació, que és el Partit Popular. És a dir, mentre no hi hagi una fermesa democràtica per part de tots els partits davant del feixisme i del passat franquista que tenim en aquest país, hi haurà una dubtosa reconciliació, com moltes vegades diuen per part del govern popular. Així que confiem que sigui un gest i un símbol que el Partit Popular accepte aquesta moció, que per altra banda entenem que no tenen per què dir que no, perquè hem fet inclús el que se'ns va demanar i vam acceptar, és a dir, informe històric i informe jurídic sobre la legalitat per anar eliminant aquests nomenaments i aquests quadres de personatges que en qualsevol de país democràtic, com s'ha dit abans, estarien eliminats.